Hola, bones. Benvinguts a tots a la cuina. Soc la Yolanda Bustos, del restaurant La Calèndula, de Regencós, i avui us faré un caneló de brandà bacallà embolicat amb un vel de mel, mil flors i terra d'olives. Sembla molt llarg, però veureu que bo. Per fer aquest caneló de brandà de bacallà amb vel de mil flors, el que primer farem és el vel, perquè el vel en realitat és com una gelatina i llavors necessitem que se'ns faci ràpid. Jo la faig... aquí el que farem és posar l'aigua. Tenim 250 d'aigua, 250 de mel, més o menys... Uapala, ja tinc l'ull. I després aquí jo li poso una gelatina que tenim al restaurant, que ens va molt bé perquè és immediata, que és l'elàstic, es diu aquesta, que és com... Però seria una gelatina amb pols barrejat amb cua de peix, aquesta altra. Serien més o menys unes 8 fulles de gelatina, per entendre'ns a casa. Ens anem aquí i ho hem d'arrencar a bullir. Barregem i tirem la gelatina. I ara hem de fer que s'escalfi. Hem de tenir preparat un recipient que sigui així molt planer. Nosaltres aquí hem agafat aquesta safata que té una miqueta de borde, diguéssim, perquè així poder-hi posar... La gelatina ens ha de quedar com si fos una làmina de pasta, en realitat. Aquí hem de dissoldre bé aquesta gelatina en pols. I quan ja estigui ben i ben dissolta, que estigui calenta, arrencant el bull, llavors el que farem és posar-hi tots aquests pètals d'aquestes plantes, d'aquestes floretes que són d'ara de primavera, són totes flors comestibles, que moltes les tinc plantades jo en el meu jardí i d'altres que les recollim així de manera silvestre. Ja sabeu que m'agrada molt anar a passejar per allà als camins de l'Empordà i ara que els tenim tan florits encara més. Doncs hi ha un munt de flors que es mengen i totes, cada una d'elles, un sabor diferent. Llavors queda molt bé, aquest plat és totalment primavera, perquè... Entre la mel i les flors, també podríeu adaptar inclús aquesta recepta, en lloc de posar-hi brandà de bacallà, posar-hi, per exemple, un recuit cremós, una mica de formatge, i podríeu fer un postre també inclús. Ara aquí hem de mirar que arrenqui bé el bull. Esperem una miqueta. Doncs ara aquí ja ens ha agafat el bull i aquí el que farem és posar-hi, com us he dit abans, tots aquests pètals. Així, abans que se refredi, això sí, perquè si no després no us quedaria bé. O si ho feu servir, en comptes d'aquesta gelatina instantània, feu servir la de cua de peix, tindreu més temps a l'hora de posar-hi les flors. Llavors jo ara aquí ho escampo tot, així, i veieu que queda com un vel. Deixem refredar. Encara ara aquí podríem posar una miqueta, ens dona temps mentre està calenta a posar, si veiem que ens ha quedat una mica buida, li podem posar encara algunes flors, per exemple aquestes borraines que tenim ara florides, alguna flor d'alguna herba de fonoll també, els pètals d'aquesta margarita també. Aquestes plantes també les podeu cultivar a casa, són plantes de jardí. I si li pregunteu al vostre jardiner de confiança, flors que no hagin estat tractades de manera així amb químics i això, les podeu fer servir tranquil·lament. N'hi ha, sempre informant-vos que n'hi ha algunes que no es mengen. Això sobretot, unes violetes... Aquests gossets, que aquests són molt populars, aquests també són comestibles, són molt bons. Ara, quan tinguem roses, també li podem posar alguna rosa. Podeu jugar, amb molts de colors i molts sabors. Una altra malva més per aquí, una mica de romaní. I quasi bé que
tindríem aquest vel a punt per refredar. I el posarem a la nevera que ens quedi ben quallat. I mentrestant el que farem és fer la brandada de bacallà. Per fer la brandada, el que hem fet ha sigut confitar aquest bacallà. Al restaurant nosaltres tenim la màquina d'envasar al buit i llavors ho posem tot en coccions al buit i llavors ho fem coure dintre de la mateixa bosseta i així ens queden totes les gelatines a dintre. Aquí el que farem és desmicolar aquest bacallà que hem confitat i el posarem a dintre del got del Turmix. S'ha de confitar sobretot a baixa temperatura, que estigui fluix de temperatura, que no fregeixi, que es vagi coent a poc amb l'oli. Un oli d'oliva que tampoc no sigui molt pujat de sabor, que sigui suau. Així. Perfecte. I llavors aquí li posarem dels mateixos alls que hem fet servir. Doncs posarem un all dels que hem fet servir per confitar i posarem també una mica de romaní. Un xic més d'oli en cru. Fins a velocitat suau. A poc a poc el anem emulsionant i així ens fem la brandada. Hi ha gent que li posa patata bullida, o inclús hi ha gent que li posa també una miqueta de llet. Nosaltres el deixarem així tal qual, que sigui ben intens el gust del bacallà. Doncs ara el que ens falta és fer aquesta terra d'olives negres. És molt fàcil de fer. Si teniu olives negres sense os, i el que hem fet ha sigut deixar-les durant 5 minuts al microones a potència màxima, tal qual, i llavors ens queden completament seques, així dessecades. I el que fem és posar les olives aquí i posem unes torradetes. Si teniu pa de llavors o pa moreno, doncs també com més us agradi, o inclús el podeu adaptar, que sigui sense gluten. I llavors, aquí també el que posem és aquests, m'encanten, els alls negres, que és aquest all que és un all fermentat i que queda així com cremoset, una miqueta dessecat, i és dolç i té com un gust de regalèssia molt i molt bo. I en aquest cas li queda molt bé tant amb el bacallà com amb la mel. Hi posarem un parell, jo aquests me'ls menjaria així. L'all està un parell de mesos que fermenta, i llavors al final s'acaba convertint en això que té també moltes propietats. Doncs ara aquí l'únic que fem és... Ah, espereu, me falta també una miqueta de romaní. Hi posarem més floretes, tenim aquest romaní florit tan bo. I llavors una miqueta també de farigola, que li queda molt i molt bé amb les olives, el pa, així, perfecte. I aquí tindrem aquesta sorreta, que la farem servir per acompanyar el bacallà. Doncs ja tenim aquí aquesta gelatina de flors, s'han quedat totes aquí aguantades, gelatina de mel mil flors, a més amb tots els pètals de flors. La veritat és que fa un aroma, és exquisit això. Llavors aquí el que fem és tallar així, que estigui ben freda, i farem com si fos més o menys la mida d'una... de la pasta del caneló. Ara a veure si el pujo, veureu més o menys si està prou quallat. Sí, aquí ho tenim. Això és el que fem servir
per embolicar a la branda de bacallà. Ho farem aquí directament. Mireu que maco. Així. I és molt agradable en boca, eh? No és aquella gelatina que molesta. I llavors aquí hi posem aquesta brandada així, ben emulsionada. Així. Podríeu fer inclús doncs, allò per els més manetes, eh? Fer uns raviolis o fer altres coses, com si fos la... tal qual com si fos la pasta de la massa de farina. I en aquí acabem d'embolicar. Així. Ho tallarem una miqueta per aquí al costat. Per fer-ho ben maco. I llavors aquí, com us he dit, aquí posarem doncs, aquesta sorreta d'olives. Que més acompanyarà, és la part aquesta una mica més cruixent del plat. Amb l'altre que és més cremós. I acabarem doncs, posant algunes de les flors fresques que abans us he explicat, eh? Com aquests conillets o gossets, hi ha gent que li diu, unes fulles de fonoll, aquesta que també és molt aromàtica, les liles, com si fos una amanida, eh? La flor de la porraina, uns pètals de malva. Penseu que com més diversitat de flors, també més sabors diferents i més divertit és. El maco d'això és que cada vegada que et posis la forquilla a la boca és que tinguis un gust diferent. Una miqueta més de flor de romaní fresca. I què més hem collit per aquí? I aquestes margarites que m'encanten. I jo crec, m'hi passaria tota l'estona aquí anar afegint flors i flors i flors, però bueno, d'aquesta manera és, jo crec que la quedareu molt bé a casa doncs, si ho feu per als vostres convidats. Ja ho veu que és molt fàcil, eh? Va, us animo. Salut i flors!